Aquest és en Dami, un personatge dur, fred, sense sentiments. Ha aguantat més de 1.000 col·lisions. Ha sofert prop de 300 impactes laterals i 200 de frontals. Ha trencat 20 vegades el vidre amb el cap, posant a prova la seguretat de més de 600 automòbils i motocicletes. Escolta, maco, si penses que només serveixo per aguantar aquesta colla de científics amb bata blanca i tot aquest munt de ferralla, estàs molt equivocat. De fet, n'estic fart de fer de conillet d'Índies. Perquè sabeu, jo valc molt més que tot això. El cas és que ben aviat, des del Servei Català de Trànsit de la Generalitat de Catalunya, es posarà en marxa una nova campanya per prevenir els accidents de trànsit. I m'han fitxat a mi, que tinc un bon currículum, perquè posi les coses al seu lloc. Perquè ben mirat, no hi ha ningú que tingui tanta experiència en accidents com jo. Oi?